La Sonson i aquest era un dels grups musicals que ens va presentar aquest any al Festival de Música de Cardedeu. Ni la pluja ni el fred van parar el nombrós públic assistent que va ballar i cantar durant una bona estona. El grup La Sonson està format per tres membres, Elias Porter en el violí i Georgina Fàbregas i Pep Plaza a l'acordió. Les cançons i danses eren tradicionals del Pirineu, encara que algunes d'elles eren estrangeres. Les danses eren senzilles a ballar, encara que si alguna se'n sortia sol, un membre del grup els ajudava. Un dels membres del grup ens va explicar la trajectòria de la Sonsoni. De la Sonsoni fa ja com uns 13 anys que anem funcionant. Bàsicament toquem pels pobles de les nostres comarques i del Pirineu, un petits aplecs i això. I bé, i tant fem com concerts, com cançó, com el que hem fet avui aquí, que ha sigut bàsicament doncs, ballar. El grup musical va acabar amb un vals on nombrosa gent va ballar.